entrevistar un periodista i escriptor que aquest any, com a mínim, ha viscut ja dues grans alegries. Ser l'escriptor més venut per Sant Jordi i que ahir el Barça guanyés la Lliga. Així que rebem amb un fort aplaudiment el Xavier Bosch! Xavi, què et sembla això? Fantàstic, home. Hem vingut el dia just. Que consti que em vas convidar sense saber que el Barça guanyaria la Lliga just ahir. Sí, senyor. El Xavi et vam convidar sense saber que el Barça guanyaria la Lliga i abans que fossis el més venut de Sant Jordi. També és veritat. Sí, sí. Et volíem aquí igualment, eh? Estic molt agraït de seure en aquest sofà. I què? Què fa més alegria? L'èxit del Barça a la Lliga o el fet de ser el més venut? Sens dubte. Vull la veritat. Sens dubte el Barça. És el més important de la meva vida i de molta gent, de molts catalans, com s'ha demostrat avui també, i per tant... L'altra cosa és la feina, és la passió, és l'ofici... Està molt bé, però guanyar una Lliga... Haver guanyat 9 de les últimes 15 Lligues, crec que no donem el mèrit que té. I en els últims 20 anys no s'havia estat mai 3 temporades sense guanyar-la, així que potser encara s'ha celebrat més. És la primera rua postpandèmica. I per tant ha tingut alguna cosa de diferent. Jo tinc un amic que és productor de Cava, que em diu que mai com ara, que l'any 2022, em diu concretament, va ser el millor any de vendes de la història del seu celler. Què dius? Perquè la gent, després de la pandèmia, ho celebrem tot. Tenim moltes ganes, obrim xampany, obrim cava, a la que tenim la mínima oportunitat. I ahir, a Barcelona i a Catalunya, se'n va obrir moltes ampolles. I a Can Bosch es va obrir cava, també? No, perquè a Can Bosch jo no bec alcohol, no n'he begut mai, jo només bec aigua i, per tant, vam brindar amb aigua. De veritat? Ni per fer allò la comèdia, una mica? Per fer la comèdia per Nadal i per l'aniversari, sí, però mullo els llavis i bec un glop i ja està. La pregunta que a aquesta hora tothom es fa, Xavier, és creus que Joan Laporta ha dormit una hora en les últimes 24? Per la cara que feia aquest matí amb l'Ariadna Oltra quan ha vingut a aquest plató de TV3, diria que ha empalmat directament del llum de gas cap a TV3. Et fa patir o no? Em fa patir més la seva panxa que la seva son. No es pot dir que el Barça sigui l'equip del règim. M'han dit que era un programa d'humor. Contractat. Vinga. Home, tu ja n'has fet, tu, de programes amb toc humorístic. Sí, home, el primer que vaig fer a TV3 vaig fer de guionista de la Lloll amb l'Antoni Bassas. Els esquetxos de la Lloll i els guions de la Lloll Bertran els fèiem amb l'Antoni. Després ens vam inventar també amb l'Antoni alguna pregunta més, el format radiofònic. El format de la ràdio que després va saltar a la tele, no? I aquí jo ja no hi vaig tenir res a veure. Com es pot notar per la qualitat del programa i pel temps que ha durat en antena. I com a culer, Xavier, tu com et defineixes? Perquè, clar, hi ha els tribuneros, hi ha ara la gent jove que ho celebra tot perquè no han viscut èpoques... Està molt bé aquesta nova manera de viure els partits que té el Camp Nou. Ha canviat, també després de la pandèmia, ha canviat el tarannà de la gent que assisteix al camp, més festiva, més acolorida, més positiva. S'ha deixat de sentir aquella remor de quan, no ho sé, el Sergi Barjuan feia una passada dolenta que se sentia... I la segona passada dolenta ja la remor pujava, no? I allò va enfonsar molts jugadors. I ara hi ha un sentiment positiu que ajuda que les coses vagin bé. Haver passat aquell any i mig sense anar a l'estadi ha fet que hi tornéssim una gent més jove, perquè malauradament es van morir molts socis, 900 socis diuen que van morir de la Covid, i per tant s'ha rejuvenit la gent que va a l'estadi i és un altre tarannà. Vols que parlem del llibre, del teu llibre? Bueno, he vingut a parlar del que vulguis. O seguim parlant... Jo vull parlar després una miqueta més del Barça, eh? D'acord. Però anem a parlar de 32 de març. Vinga. Que com dèiem al Next Coming, allò que hem fet fa una estona, ja ho saps, no? Que el 32 de març no existeix. No existeix, sí. T'has volgut jugar amb aquesta... Concretament... Amb aquest títol. Sí. Era un títol que, com es pot notar per la teva reacció, desorienta. És un dia que no existeix, però és un dia que el calendari o que la vida ens regala perquè l'aprofitem de la millor manera, que és conversant. Tenim converses llargues, tranquil·les, reposades, tornant a mirar els ulls a la persona que tenim al davant i explicar-nos la vida. I sovint, quan sentim la vida de l'altre o expliquem la nostra en veu alta, descobrim coses nostres que no sabíem. I aquest era l'esperit del 32 de març. S'està perdent una mica això de conversar, sobretot cara a cara, Xavier, perquè ara només parlem whatsapps, fins i tot àudios, ens expliquem la vida amb àudios de missatge... És que ni tan sols ens telefonem. Directament ja tenim més contacte que mai amb més gent que mai, però un missatge molt curt, molt directe, molt divertit o molt de cara a barraca. I per tant, per això volia fer amb 32 de març l'elogi de la conversa llarga.
la tranquil·litat per tornar a parlar i explicar-nos les coses tranquil·lament. Estem massa enganxats a les pantalletes i les pantallotes i, tot i que ens va molt bé per els que som periodistes, a més, no? per estar informats, per fer-nos un vestit a mida de qui seguir per saber coses interessants, al capdavall del dia perdem molt el temps. Amb qui conversaves molt i has deixat de fer-ho? I t'agradaria tornar-ho a fer o potser ja no pots fer? No, bueno, entrem al moment nostàlgic de l'entrevista? No, amb la gent que ja no és en aquest món, malauradament, no? O sigui, les coses que t'han quedat per dir, les coses que et van passant i que voldries explicar, els meus pares no han pogut llegir cap de les novel·les que he publicat. La meva mare va morir molt jove, quan tenia 46 anys, ella. I el meu pare també, quan vaig plegar del diari Avui i em vaig posar a escriure la primera novel·la, que era el Se sabrà tot, ella es va morir aquell any, tampoc la va llegir. Per tant, això em sap greu. Em sap greu que s'ho hagin perdut. Però, vaja, tothom té les seves cicatrius tatuades a la pell, no? Tu ets dels que pensa que allà on siguin ho veuen? No, jo penso que no són enlloc. O sigui, que la gent, quan es mor, s'acaba aquell dia, en aquell moment, és així de bèstia. Fa un minut sentia coses i deia coses i interactuava, i a partir d'aquell moment em fa l'efecte que ja ni existeix, ni passa cap... ni és una estrella, ni és un núvol, ni... És un record. I, per tant, perviurem en la mesura que ens recordin. I potser d'aquí aquesta necessitat d'escriure, d'explicar coses i d'intentar que les teves històries arribin a com més gent millor. Home, tu amb tot el que has venut et recordarem molt, Xavier, el dia que no hi siguis, eh? Sí, però espero que triguem. Has parlat del tema central de la conversa, no? La conversa reposada, la conversa llarga en el teu llibre. Però en un context molt específic, la París de l'època dels nazis. Sí. Per què aquest context? Què té per tu d'interessant o d'especial? Aquesta novel·la volia ser un homenatge a la relació entre les netes i les àvies, i les àvies i les netes. Aquest amor indestructible, aquesta complicitat mútua que segurament no trobaríem en cap altra relació familiar. I aleshores volia explicar la història d'una àvia i una neta. Volia, per tant, que la vida de l'àvia, quan era jove, perquè les àvies també van ser joves, quan l'àvia va ser adolescent, col·locar-la a París, que és el lloc que van ocupar, que van envair tota Europa, els nazis, no? Però la capital del món, que era París, també la van ocupar, i, per tant, posar un moment d'atenció màxima de la vida de l'àvia quan era jove, que és el moment de descoberta de la vida, dels nois, etcètera, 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 el moment que quedes confinat i espantat i el que convé sobreviure, donava una atenció tràgica o dramàtica que m'anava molt bé a l'hora de tramar una novel·la. A més, tu hi tens vincle, en París, no? Bé, hi he estat moltes vegades, hi he dormit moltes vegades. Sí, amb els meus pares era la seva ciutat predilecta, allò que dèiem abans, i l'últim... hi havíem anat moltes vegades junts, i l'última vegada que hi vam anar amb la meva mare, amb les últimes fotos de felicitat, per dir-ho així, de tots quatre junts, amb el meu germà, les vam fer a París. Per tant, tornar a París, per mi també és, no només literàriament, físicament, és retrobar la meva mare. No sé si pots anar a presentar la novel·la, si... Bueno, la promoció la vam fer a París aquesta vegada, sí. Vam agafar diversos companys periodistes, també el David Melgarejo de TV3, i va fer un molt bon reportatge a Montmartre, que és on passa la novel·la. Bon barri, eh? Un bon barri, sí. Una mica costerut. Sí. Molt especial. La gentrificació i Montmartre, avui per avui, són sinònims. És a dir, és un barri que la gent gran no se la pot permetre, no només perquè siguin edificis sense ascensors i un barri costerut, sinó pels preus dels habitatges. Què ha passat? Que tot és Airbnb i pisos de lloguer turístic. Ens sona, no? Ens sona d'alguna cosa aquí a Barcelona. No només passa a Barcelona. Sí, sí, sí. I et volia preguntar també si aquell context de la propaganda nazi, de com era aquella París dels nazis, si et recorda alguna cosa el que estem vivint ara amb les fake news i el que està passant amb l'auge... No només les fake news, no? Hem vist fa una setmana a Barcelona la manifestació de gent que volia anar contra els que ocupen uns dos edificis a la plaça Bonanova. Hem vist el que va passar ahir al final del partit a Camp de l'Espanyol. Per tant, compte amb banalitzar l'extrema dreta, perquè hi ha fenòmens que tornen. A Itàlia ja mana una persona de l'extrema dreta que 4 mesos abans de les eleccions tenia un 4% d'intenció de vot en els sondejos. I ara Giorgia Meloni és primera ministra. A França algun dia veurem Marine Le Pen de presidenta. A Espanya tenim Vox al Parlament, tenim Vox al Congrés dels Diputats, i potser tindrem Vox, diuen, a l'Ajuntament de Barcelona. Sí, sí, compte, Barcelona diu que podria treure 4 regidors. Jo vaig a com em vaig, Xavier. No te'n vagis. El que vull dir és que amb la novel·la s'explica que aquelles ombres d'ahir
que pensàvem que serien oblidades i no tornarien, són els riscos d'avui. I que compten banalitzar els discursos de l'extrema dreta i convidar-los i fer hormigueros i anar fent la gara-gara a aquesta gent, perquè és molt perillós. Perquè la història, malauradament, sí que es repeteix. Es repeteix, es pot repetir, i aquesta lliçó l'havien d'haver pres. Jo vull saber el que es pregunta tothom, no?, que han parlat del teu llibre. Clar, hi va haver la polèmica de com es compta els llibres més venuts i els no més venuts. Perquè primer, Xavier Bosch, no eres el més venut. De sobte diuen, espera, que això no ho havíem fet bé. Pots explicar, perquè entenguem, què va passar amb el recompte dels llibres de Sant Jordi? Primer, que els llibreters tenen molta feina aquell dia com per posar-se a comptar. Segona, que em sembla, i pel que he llegit després, sí que és automàtic les vendes que es fan a llibreria, però el recompte de paradetes no es pot fer al mateix moment, la mateixa tarda, ni en directe. I, per tant, un cop fet el comptat i debatut el recompte, ha sortit un altre... De fet, tant la Gemma Ruiz com jo vam vendre molts llibres i entre l'un i l'altre n'hi ha 600 de diferència. És impossible que aquell dia sàpiguen quants n'hi ha. Per tant, xapó per la Gemma, xapó per tothom que va comprar llibres. Va ser un Sant Jordi magnífic. Segurament el que més llibres es van vendre de la història de la humanitat a Catalunya. I, per tant, enhorabona per tothom. I després deixa'm dir, polèmiques cap. Al final, també està bé que del món literari hi hagi una mica de... Perquè si no parlem d'ocupacions, parlem molt de sèries de televisió, parlem poc de llibres, i ens havíem de buscar una excusa perquè tu ara ens facis aquesta pregunta, sortim als diaris. Sí, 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 tens raó. Però llavors vol dir que sempre s'havia fet malament? A les altres vegades? No, vol dir que sempre. Sempre hi ha dos recomptes. El de la mateixa tarda, que és quan es dona la nota de premsa del Gremi de Llibreters a la Cambra del Llibre, considera que, i al cap d'una setmana, sempre s'ha fet així, hi ha el recompte definitiu. I sempre havia coincidit. Sempre havia coincidit. I aquest any no ha coincidit ni amb la ficció ni amb la no ficció. I tu tenies la mosca rere l'orella a dir, a mi això no em quadra, o què? O t'has sorprès quan de sobte han dit, no, no, Xavier? Jo sé que em va anar molt bé aquell dia. Porto molts Sant Jordis firmant molt, però que de les 11 del matí a 8:45 del vespre en cap moment se m'acabés la cua i no parés de firmar, això no m'havia passat mai. Escolta'm... I molt bé, xapó. Saps quants llibres vas vendre aquell dia? Jo tinc que són 13.000. Crec que això són les dades de tota la setmana. Ah, tota la setmana. És que a mi en un dia em semblava... No, no, crec que són tota la setmana. En un dia són 7.600 i la Gemma 7.000 i pico. Els vas signar tots? No, em vaig signar uns 700 i escaig, pel que he calculat. Poses dedicatòria o què poses? Què fas? No, bueno, sí, poso dedicatòria una miqueta més curta que els altres dies, que no tinc tanta cua, perquè, si no, la gent que hi ha al darrere s'empipa i amb raó. I jo tinc molta intriga per saber, ara que molta gent ja l'ha llegit, quins comentaris t'han fet que t'han deixat allò sense paraules? Per bé o per dolent, no ho sé. M'estan fent les millors crítiques, tant a la premsa escrita com de paraula, que és el gran boca a orella, és la gent que ja s'ha llegit i t'ho ve i t'ho explica, que en totes les novel·les anteriors. I això no m'ho esperava, potser per la temàtica l'he encertat, potser el moment, potser aquest vincle entre àvies i netes que ho fa tan especial, no sé què és, potser que n'he pres, finalment, però realment m'estan dient coses molt i molt i molt boniques. Però tu, que ja havies sigut el més venut de bastants Sant Jordis, ja tenies dels teus premis, no tenies la sensació que aquest era el més bo? O sigui, això s'intueix o no? Cada vegada aspires a fer-ho millor. Cada vegada, com més... Hi havia un esportista que deia, com més practico, més sort tinc. Com més escrius i més hores t'hi passes, i més experiència tens, i més llibres publicats, aspires a tramar millor la història i, a més, fer-la més vella literàriament. Si casen les dues coses, millor. Tu sempre penses que fas el llibre millor que l'anterior. Però per la temàtica, pel que sigui, pel moment en què la gent ho llegeix, també és diferent. Si tu t'acaben de fer fora de la feina, has tingut un diagnòstic mèdic fotut, potser et costa més llegir o concentrar-te a llegir. Si, en canvi, tens la pau espiritual per dedicar mitja hora cada nit abans de tancar el llum a llegir, potser aquest llibre el gaudeixes més perquè estàs en un moment personal bo. Hi ha d'haver un secret, hi ha d'haver alguna cosa que t'ho diguis, perquè ja, clar, tens tants llibres amb èxit que has de dir, és el ChatGPT? No, perquè això no ho tenies abans. No, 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 i a més, no crec que funcioni. Perquè les emocions... No et fa por, el ChatGPT. La intel·ligència artificial, les emocions, no les pot plasmar sobre el paper o l'ordinador. I això costarà molt que ho tinguin, i de moment tenim aquest avantatge els autors i les escriptores que no té la intel·ligència artificial. Un tomb per la vida, aquest encén, l'àgora... T'has fet moltes coses a televisió. Tots en aquest plató. Era aquí? Era aquí, sí, sí. Que fort. Era aquí o al plató del costat. I et trobes a faltar? No, gens. M'agrada molt la televisió, l'olor que fa la televisió.
Però no... La gent està flipant ara, Xavier. L'olor que fa la televisió. Sí, dels decorats, dels vernissos, dels focus. A què fa olor aquí, el Zona Franca? Fa olor a glamour, a privilegi, a festa. Està bé. Però no m'agrada gens sortir-hi. Ja no? No m'agrada mai sortir-hi. A la tele, no? No. De fet, a la tele només sortia fent l'Àgora, que era una entrevista seriosa d'un tema polític o econòmic o científic, de profunditat, per dir-ho així. No? De fet... Era de les poques coses que podria fer la televisió. No puc presentar el Gran Dictat, per exemple. Vaja, curiós, no? Això que dius. Amb l'Àgora ho vas petar tant, i tant, que fins i tot t'imitaven al Polònia. Això sí. Bona nit. Avui tenim amb nosaltres el que possiblement serà el nou alcalde de Badalona, Xavier García Albiol. Caram! M'havien dit que era alt, però no m'esperava que ho fos tant. Magnífic. T'agradava o no la imitació? El Cesc Casanovas ho feia molt bé, però trobo que els guions eren molt fluixos. I llavors em sabia greu que els guions... Sí, el primer dia em van fer que era com el gegant del Pi. Molt alt i gros. Home, ets alt i gros, Xavier. Sí, però no tant. No? Com me deixes? Un 90. Pues... Quant peso? No t'ho diré. No, va, això no cal. Més de 100. Aquí no fem body shaming. No, però els guions mai em van fer molta gràcia. Però no em van ofendre. O sigui, no... Que, home, que és important, això. Sí. Va, fer unes preguntes ràpides. A veure. Perquè t'he dit que parlaríem més del Barça, però fem així pim-pam, eh? Xavi, serà llegenda també com a entrenador, sí o no? Amb una frase, i per què? Ja ho és. Perquè porta el futbol a dins, és un culer de cap a peus, és perseverant i és molt treballador. Celebració de la Lliga, és a dir, el que va passar ahir a Cornellà. Provocació del Barça o anada d'olla intolerable d'alguns pericurs? En cap cas va ser provocació del Barça. Va fer el mínim, que és una sardana, com segurament la que va fer l'Espanyol quan va pujar a primera divisió a Camp del Saragossa, a la Romareda, molt semblant, i no es va posar amb l'afició de l'Espanyol ni res. El que va passar després, prou pena té l'afició de l'Espanyol de tenir, dels 27.300 que van al camp, de tenir-ne 150 com aquells. Per tu és el Barça de Ter Stegen o de Lewandowski? El meu article de demà a Mundo Deportivo es diu La Liga de Xavi, Ter Stegen i Lewandowski. Ho sabies? No, juro que no. No, durant molts anys el Madrid... Perdó, vols respostes curtes, no? Va, fot-li, no. No, durant molts anys el Madrid va ser Courtois i Benzema l'any passat. Va ser Casillas i Cristiano. I això els donava títols. I nosaltres hem estat Ter Stegen, que ens ha salvat molts gols a molts partits, ahir 3, i Lewandowski, que ha fet un 33% dels gols del Barça d'aquesta temporada. Sense ells, no hauríem guanyat la Lliga. Cas Negreira, Barça... Víctima o culpable? Víctima d'un extorquidor i tontos quatre presidents de no haver aturat el xantatge. Situació econòmica. Condemnat el Barça a Societat Anònima Esportiva o encara hi ha salvació? Jo sóc un romàntic de mena i crec que la propietat dels socis sempre serà cosa del Barça. I serà possible? Els socis del Barça. I serà possible, jo crec que sí. Tothom em diu que no, que això no sé què, que Goldman Sachs... es farà amb el poder del Barça i llavors faran un passa i s'ho revendran i tal. Jo, en això, confio cegues amb la porta. Ets optimista amb això, eh? Sí, sí. Jo lluitaré perquè la propietat del Barça continuï sent del soci. I l'última. Qui seria més bon president del Barça? Xavier Bosch o Gerard Piqué? Jo sóc massa ric... Ah, jo sóc... Ei, perdona, jo sóc... Ja el tenim! No sóc ni prou ric ni prou ruc per ser president. I ell té tota la pasta del món i té molt carisma i, a més, té els culers a la butxaca. I avui ha estat bé que no anés a la festa. Perquè ja va baixar del barco mitja temporada i ara sobar-se a la festa, això no hauria estat bé. Mira, ara m'ha sorprès amb això. Veus? Creus que no hi havia de ser, eh? Sí, crec que no. Va, ja està, eh? Podríem seguir aquí. No, espera, perquè jo sé que una de les teves facetes que més agrada a Catalunya és la teva faceta de futuròleg, de Nostradamus català. De vaticinador. Cada setmana fas de vaticinador a l'Islàndia del meu estimat Albert Tom. Així que, Zona Franca, també. També volem que ens diguis què passarà al món de demà. Tenim preguntes amb opcions i tu has de triar... Doncs la que creus que passarà, val? Val. Anem amb la pregunta més important. De fet, comencem amb la que decidirà el futur de Catalunya. Val? Tornarà Messi a Barcelona?
Les opcions són sí, no, l'oferta dels xeics àrabs és massa bona, o sí, tornarà a Barcelona, però per jugar a la Kings League. Jo crec que serà la C. No fotis. No. La relació amb el Piqué no ara està per... Ara m'ha enfonsat, eh? La relació amb el Piqué no està per jugar a la Kings League, però tampoc ho estava amb la porta i ara la porta va... li deixa el camp i li deixa l'estadi. No? Tu ets dels que vols que torni? Digue'm que sí, digue'm que ets dels meus, Xavier. La resposta seria massa llarga, no tenim temps. Hosti. Jo... va, et dic que sí, va, Joan. Et dic que sí. La següent. Següent pregunta és... qui guanyarà les eleccions municipals a Barcelona? Jaume Collboni, si no fa un altre vídeo de TikTok? Ada Colau, si no l'atropella un taxista de Desocupa? O Xavier Trias, si no diu que amb 3.000 euros no pots pagar-te ni un tallat? La relliscada de Xavier Trias és potent. Jaume Collboni, realment... jo crec que l'alcalde... no sé qui... jo crec que guanyarà Ada Colau, però... per vots, però serà l'alcalde en Collboni. Tenim el vaticini de Xavier Bosch. Anem a la següent. Quina serà la potència mundial geopolítica al 2023? Al 2033, vull dir. Uh-huh. Estats Units, la Xina o la Confederació de Paneroles, les úniques supervivents a la Tercera Guerra Mundial? Jo crec que ja és la Xina i continuarà sent la Xina, perquè treballen molt. I es lliven molt d'hora. Anem ara amb la part literària. Quin serà el llibre més venut del proper Sant Jordi? La gran enciclopèdia de l'espanyol de la Sotana? Com fer-se ric escrivint un llibre de Sant Jordi per Xavier Salamartín? O el nou llibre de Xavier Bosch, titulat 32 de març, part 2, o sigui, 33 de març? Suposo que el Salamartín, perquè el títol m'ha agradat molt, i ja, a més, l'any que ve no estaré temps de ser per Sant Jordi. Començaré a escriure una novel·la, clar, si Déu vol, d'aquí 2 anys o 3. Sí, necessites aquest període. Necessito escriure'l, sí, abans de vendre'l. No, però normalment... sí, normalment cada 2 anys trec un llibre. Cada 2. Sí, és això allò... vol dir pam, pam, que trigo un any i mig a escriure'l. La última. Quin serà el nou escàndol del rei emèrit espanyol? Es farà streamer de videojocs i se n'anirà a Andorra? Declarar que el seu legítim hereu a la corona és Froilán? O pactarà defensar l'independentisme català a canvi de ser nomenat rei de la República Catalana? Temo que el Froilán ens donarà moltes tardes de glòria i moltes notícies per fer divertides a la Zona Franca. Froilán, eh? Sí. La B, doncs, eh? Seria... Xavier Bosch, gràcies. Estarem pendents de si es compleixen els vaticinis. Segur que sí, perquè tens un percentatge cert gairebé més alt que el Lewandowski, eh? Espectacular. Un aplaudiment pel Xavier Bosch! Gràcies. Gràcies a tu. Fem una pausa, una petita pausa, i de seguida amb les notícies que ens porta l'Arnau García i molt més.